i és bastant fàcil de fer. Anem arxivo, nuevo, li posem 10 i 5. Ara anem una altra vegada a arxivo, obrir, i busquem una fotografia, la que vulguem, així, normalment d'una persona. Jo agafo aquesta, ok, i la tiro aquí dintre. Aquesta ja la tanco, la poso més o menys així, la farem una mica més petita, edició, transformar libre. Si obrim això, podem, i apretant la tecla Shift, que és la de sota les majúscules, la fem més petita, una mica més petita, més o menys la posem al mig. Molt bé. Ara agafem el pinzell, aquí ens diu aplicar, evidentment es té que aplicar. Agafem un pinzell petit i aquí posem un nom, millor en negre, però ja que està en vermell, Josep. Molt bé. Ara anem a edició i li diem definir valor del pincel. Cliquem, aquí ens dirà que li donem un nom, li donarem un nom i ja li he donat el nom. Bé, ara amb això que hem fet? Hem fet un pinzell, que ara veureu la curiositat. Tot això ja ho podem tancar, no cal guardar res, arxivo, nuevo, i ara aquí li direm que en lloc de transparente sigui blanco, per exemple, no de qualsevol color podria ser. I si ens posem aquí dintre, amb el color que vulguem, en aquest cas està vermell, doncs la tirem en vermell, li fem un clic. I què ha passat? Si n'hi fem dos, queda alguna més fort. Podem canviar el color sempre que vulguem. Veureu, en negre queda bastant bé. Si fem, per exemple, una altra capa, no cal fer... Amaguem aquesta i ara sortirà en negre. Veieu? Doncs això és un pinzell que el podeu fer servir sempre que vulgueu, amb foto, sense foto, amb lletres fetes a mà, amb lletres fetes amb el mateix, amb aquesta T que hi ha aquí, podeu fer-ho 50.000 vegades. Lo important és que quan ho tingueu fet, edició, definir valor del pincel, posar-li un nom, i sempre aquest pinzell us quedarà aquí a l'últim que hàgiu fet. Veieu? En aquest cas és de 552, però bueno, aquí em sembla que en tinc un, no sé ben bé el que és. Mira, un que vaig fer que diu Xic Torrebarrina. Podeu fer-ho com vulgueu. Val? Gràcies, espero que us hagi sigut d'utilitat.